parte del éxito fue ese, estar un año antes trabajando. Eso nos dio un plus de credibilidad. Además, lo que nos decían, gente con quien hablábamos, nos enviaban correos o contactaban con nosotros, nos decían, es que os vemos en todas partes. Pero vamos, yo confiaba que podíamos tener un resultado importante y bueno, ahora empieza lo duro de confirmarlo y en eso estamos. Yo creo que supimos contagiar ese equipo que formábamos tan cohesionado, tan unido y con ese buen rollo, Va vindre un alt funcionari, que no vaig a dir de qui serà, a presentar-se. I quan va arribar, li van dir, mira, perdona, però és que tenim açò, i la frase va ser, benvingut al segle X. I és veritat, l'Ajuntament de València és el segle XIX. Has de fer un esforç per a traslladar-te al segle XIX i que per a poder treballar. Hem anat a tots els barris, s'han connectat amb moltes associacions de veïns, s'han reunit amb la gent més dinàmica d'aquesta ciutat. I aquesta gent és la gent que ens ha ajudat a fer el diagnòstic del que hi havia, una radiografia quasi en 3D del que estava passant en aquesta ciutat. El millor de València, jo crec que el millor de València és la gent, no? És la gent, però també els barris, també aquesta València que no és la que se ven, diguem, als turistes. I nosaltres volem convertir-se en això, en els portaveus de tota aquesta gent que està silenciada durant molt de temps en aquesta ciutat. Nosaltres volem que este Ajuntament, a poc, vagi anant en marxa. Compromís és un espai de convivència, de reflexió, de suma i de lluites. I recorda la lluita que entre altres Daniel Gil i molta gent vam donar pel Saler per al poble i per el riu, per un riu verd que volíem formigonar. Setmana de la mobilitat, totes aquestes polítiques de mobilitat, pensem que és un tema fonamental per a aquesta ciutat, treballar per fer una ciutat més pacífica, on el cotxe no sigui el déu de totes les coses.